La màquina automàtica d'ompliment de salses de 12 caps adopta una capacitat d'ompliment de servocontrol, precisió precisa i ajust còmode. Aplicable a tot tipus de salses, begudes amb fruites. És un equip d'ompliment ideal per a indústries alimentàries, químiques diàries, farmacèutiques, pesticides i altres. Tapadora automàtica de doble capçal equipada amb dispositiu d'alimentació de tapa automàtica, el grau d'automatització, estalvi de costos laborals i millora de l'eficiència de producció. Sistema operatiu d'interfície home-màquina avançat, paràmetres operatius ajustables, fàcil d'utilitzar i mantenir.